Héctor. Bon dia. Com estem? Molt bé, sí. Avui som al trinquet de Murla i anem a parlar de pilota. Sí, la veritat és que estem en un lloc prou adequat per a parlar de pilota. Molt apropiat. Sí. Pots presentar en uns minuts, parlar un poquet de tu, per favor? Clar, pues, bueno, em dic Héctor, el meu nom complet Héctor Vidal Hernández, soc d'un poble que es diu Vall de l'Aguar. Com bé tu has dit, pues, venim a parlar de pilota perquè soc un jugador professional de pilota, em dedico a això. La pilota per a mi, pues, és, a banda de la meva professió, el meu ofici, és la meva manera de viure, no? El temps lliure que tinc va dedicat també tot a la pilota. Porto l'escola de pilota del meu poble, l'escola municipal, porto els xiquets. I després, pues, tot el que faig està relacionat amb la pilota, ja laboralment, i és impossible un poc a voltes desconnectar d'aquest món perquè la gent em veu pel carrer, veu la meva cara i només se li ocorre parlar de pilota, saps? Però que sou feliç, és la meva vida, la veritat. És de família? Sí, en casa jo tota la vida m'han contat, mon pare i mon abuelo han sigut supergrans aficionats a la pilota i quan era menut, tenia 2 o 3 anys i em penjaven del balcó de ma casa de la plaça un fil en una pilota i jo estava ahí pegant-li, la pilota tornava, jo li pegava i vull dir-te, porta la pilota a la butxaca des de que camine, vamos. Anem a comentar un poquet què és la pilota valenciana, d'on ve la pilota valenciana. Crec que és antic, molt antic, és potser el joc de pilota el més vell, el més antic que existeix. Quines traces podem trobar a la història d'aquest joc? Sí, bé, avui en dia podem parlar de pilota. La pilota està intentant en aquests últims temps, pues, fer un canvi, modernitzar-se, no? Adaptar-se a les noves tecnologies, adaptar-se al nou públic, però la pilota és un esport mil·lenari, no? Han jugat moltes civilitzacions, la civilització romana, els grecs. De fet, n'hi ha un fris grec que simula una partida de llargues, no? N'hi ha 4 jugadors enfrontats a 4, que es diu la Feninde. El trofeu d'avui en dia del campió individual és, de fet, ixe fris, no? Pues pensa, des de les civilitzacions gregues fins avui en dia, tot el món, clar, ha patit una evolució. Encara que les llargues, avui en dia encara intentem conservar-les tal com jugaven els antics grecs, es juga a ratlles, que es diu. I, bueno, també s'ha conegut que en les civilitzacions antigues de Sud-amèrica també, vull dir, la pilota ha estat escampada per tot el món. Els maies jugaven a pilota. Vaig estar jo en la Riviera Maya i vaig estar allí i em van explicar els carrers on jugaven i les modalitats que jugaven. Vull dir, el joc de pilota a mà és un joc molt antic, molt antic. Passa per diferents èpoques, després, quan més actuals, doncs a partir dels anys 20, a principis de segle, doncs la pilota era l'esport rei en la zona on vivim nosaltres, no? El deport en el trinquet era, l'escala i corda era, doncs, tot el del món. El futbol no estava tan arrelat com avui en dia, que pareix que el futbol porta tants anys entre nosaltres i no en porta tants. La pilota és un esport molt més antic. I de fet, jo he vist fotos de l'època, que n'hi havia poquetes, els trinquets eren exagerats. Després va haver una època que es va prohibir jugar a pilota en el carrer. Pues ahir va fer molt de mal i va haver una època de decadència. El futbol es va apoderar, les masses se van anar al futbol i la recuperació després de la guerra i els anys 50, pues, va ser més complicada que la gent tornara a jugar a pilota. Antes no, és que no n'hi havia res més. Era l'entreteniment del poble, era l'esport del poble, la pilota. Entonces... És superaccessible. Una pilota, un carrer, et juguem. Correcte. Fa falta molts pocs mitjos per a poder jugar a pilota, per a poder-se divertir. Després ja pots entrar en diferents aspectes d'aquest món. Donc, hi ha diferents variés, eh? Parlem de jocs de pilota.
No, del joc de pilota hi ha donc, les llargues, hi ha la pilota al trinquet. Pots comentar-me un poquet sí, les diferents... El joc de pilota valenciana és el joc de pilota a mà, val? Però dins de la pilota valenciana tenim diferents modalitats de joc. Modalitats són diferents maneres de jugar a pilota. Depèn de la zona de la comunitat valenciana, pues, tenim, estan més arrelades unes o altres. Les més destacades, així en la nostra zona, són les llargues, val? Les llargues és la zona de les Marines, de tota la província d'Alacant, es juga a llargues, es juguen en els carrers naturals del poble, que es conserva la pilota tradicional de tota la vida. Després tenim en el trinquet, que és on es juga la instal·lació reina de la pilota, es juga a escala i corda i a raspall, que són les úniques modalitats que tenen jugadors professionals. Escala i corda és la modalitat que jo em dedico exclusivament. Pues, per tant, escala i corda es juga per tota la comunitat valenciana, no només en una zona concreta. És la modalitat més escampada de totes, des de Castelló hasta passant per València, Alacant, tots els pobles, es juga escala i corda. Raspall està més arrelada a la zona de la Safor, les Marines, val? Inclús algo que toca de València, interior de València. I després tenim una altra modalitat que és el frontó. El frontó és l'única modalitat indirecta que tenim en la pilota, perquè indirecta perquè colpegem contra una paret, no és un joc directe d'un equip contra l'altre. I està escampada més per la part nord, des de València cap amunt, doncs n'hi ha molta més tradició jugar al frontó. I per últim tenim la galotxa. La galotxa és una adaptació de l'escala i corda, com si diguérem al carrer natural, val? Varia que no tenim l'escala, s'ha de passar la pilota per dalt d'una corda també, i es juguen carrers naturals. Avui en dia, pues, pel tema de la modernització, perquè n'hi ha molt de cotxe, pel carrer pues, costa jugar cada volta més, pues, s'han fet instal·lacions que simulen carrers artificials. I dins d'aquestes carrers és on es juga a galotxa també. Per tant, aquestes cinc modalitats són les més conegudes i les que avui en dia es participa. Galotxa, frontó, escala i corda, raspall i llargues. Són les cinc modalitats reines de la pilota. Tu practiques totes les variantes a nivell del plaer o més que professional? T'agrada de jugar a totes les maneres de pilotes? O... A nivell escolar, quan comences, jo que estic de monitor de l'escola, sempre comences per la modalitat de raspall, que en teoria, pues, tècnicament és la més senzilla per a començar a agarrar nivell i començar-se a divertir. Jo personalment, jo m'he criat en les llargues, val? Ja per la zona, per el meu poble la tradició era jugar a llargues. És una evolució estranya perquè les llargues és una modalitat prou complicada per a un xiquet, val? Però ja et dic, em vaig acoplar fàcilment i després pues, ja quan vaig començar a fer 7 o 8, 9 anys vaig entrar en escoles de pilota. I ja directament vaig anar les a tocar totes menys el raspall. El raspall realment no sé per què, però a mi totes les escoles de pilota que he estat mai he practicat el raspall. Sobretot galotxa, escala i corda i frontó. Són les modalitats que més he tocat. I ja després, més adult, quan vaig fer un poc més d'edat, em vaig centrar en l'escala i corda. Doncs per jugar a la pilota, uns guants, perquè jogueu de cada mà, esquerra com dreta, una pilota, donc hi ha diferents maneres de fer una pilota, que són la vaqueta, tot això, tu pots comentar? Sí, clar. Com tu bé dius, depèn de la modalitat que vagis a jugar, vas a participar en un tipus de pilota o en un altre. En escala i corda, raspall i galotxa es juga una pilota que es diu pilota de baqueta. La pilota de baqueta és la pilota per excel·lència de la pilota valenciana. És la millor pilota de totes, la més cara, la més difícil de fer, val? Però és la que tots volen jugar. És una pilota dura que està feta de la pell de la vaca. N'hi ha de diferents pes, depèn de la categoria, depèn de la modalitat, val? I per a aquesta pilota sí que fan falta unes proteccions. De fet, nosaltres portem la mà, com si digués, a corassar. Portem baix una protecció blaneta per amortiguar el colp, però conforme vas posant per damunt les diferents capes, al final acabes posant planxes d'acer
les plaques de acer per a no fer-te mal, perquè si feres mal en la mà, pues no podries jugar a pilota. I bé, la pilota de baqueta aquesta que t'ha dit, la trobo que són 4 o 5 artesans els únics que saben fer-la. Tu vols conseguir una pilota d'aquestes, has d'anar a buscar les persones en concret perquè són les úniques que saben fer-les, s'han fet de forma artesanal, totalment, i per fer-ne una tarda en 8 hores, una pilota de baqueta tarda 8 hores per a fer-la, i n'hi ha voltes que no hi és bé, perquè sempre el tipus de pell no és igual, pues tots no estem igual d'inspirats el mateix dia, i és un secret de família. Cada família té el seu secret d'artesans, i es passa de generació en generació, i si vols pots anar a fer un reportatge de tot el que vulguis, però mai et mostraran com realment fan la pilota. I les altres tipus de pilotes, sí, que són? Després, en la modalitat de frontó tenim la pilota, una pilota que diem nosaltres, pilota de tec. De tec perquè té un taco de madera dins i quan bota fa el ruïdo, fa tec. Entonces es diu pilota de tec o pilota de frontó. La pilota és blanca, de fet, perquè les parets pues, són verdes després del frontó, per el contrast, i està feta de pell de cabra, també de forma totalment artesanal. I això sí que és més fàcil d'aconseguir. El preu de la de baqueta, estem parlant, la més cara, 70 euros val una pilota. Estem parlant d'una cosa, pues, el jornal de la persona, són 8 hores de faena. Hem de pensar que... No és tan car. No, realment no. 70 euros és la més cara, després en tens més, més assequibles per 50 euros, que estan molt bé també, però la pilota més bona de totes és la de Carcaixent, l'artesà de Carcaixent, que és Álvarez, i val 70 euros. Després la de frontó pues, pot ser sobre 20-25 euros, i després en la modalitat de llargues gastem la pilota de badana. La pilota de badana és una pilota més blaneta, val? Pesa sobre 40-42 grams també, però no està feta de forma artesanal 100%. El material és sintètic i té part del procés que el fa una màquina. El preu és molt més assequible i estaríem rondant pues, 5-6 euros i es gasta llargues exclusivament per el tema del cost. Jo en carreres naturals, això n'hi ha que tindreu en compte, que es perden moltes pilotes i clar, si jugarem en pilotes de baqueta, que seria l'ideal perquè és la pilota bona, pues, si perdem en una partida 7 o 8 pilotes en un cost de 70 euros, pues, cara a un club o cara a un ajuntament, el que paga el material és un cost pues, que no es pot assumir. Una lliga dura prou i si tenies jo 8 o 10 partides en casa a aquest nivell de cost, no pot ser que una partida pugui arribar a costar 700 euros en pilotes. Per això es gasta. No hi ha cap de pilota industrial per l'entrenament o per... per jugar, tot simplement? Sí, s'ha intentat fer, de fet, artesans han intentat fer pilotes de plàstic, simulant la pilota de la baqueta, de fet, tenien encara, però mai s'ha aconseguit un tipus de pilota que faci el joc que fa la natural. Però és que no es pot ni comparar. Però bueno, per entrenar, que, com bé has dit, o per a calfar, o per a entrenar els xiquets, jo, de fet, en l'escola les sol que has estat provant sovint perquè damunt duren prou i el cost de la pilota és prou més assequible que la pilota de baqueta. Un guant, una pilota i una roba, una bit que és dedicada a la pilota, blanc, un pantaló llarg blanc, és tradicional això, no? Sí, el tema d'anar de blanc, el jugador va de blanc, quan veig de blanc entre dins del trinquet, entre altres coses, pense que és per el tema de visibilitat, el trinquet és blanc, juguem en pilotes de color negre-marró i pel tema del contrast pues, es veu molt millor la pilota. En un principi els jugadors sempre han anat de blanc, camiseta i pantalons i es portava, marcava el color la faixa. És un, com un cinturó que portem, val? Que marca el color del que eres. Avui en dia pues, s'ha modernitzat tot i de fet encara portem faixes, però el color el marca la camiseta, el blau, el roig, ja no anem en camiseta blanca, que de fa almenys 10 o 15 anys que cap així que es van en camisetes de color. Ok, hi ha una significació blau i vermell i roig, vol dir una cosa? Sí, el roig sempre el marca el favorit en la partida, no? Normalment n'hi ha com un rànquing, una escala fou de jugadors,
i ja no en, el, en els trofeus, en les partides del dia a dia que juguem, el rest que, és, que està per damunt o considerat per damunt en el rànquing va de roig. De fet, l'equip contrari va de blau, o inclús algunes vegades també així en la pilota sempre s'intenta igualar la partida al màxim, val? Perquè n'hi ha apostes de permís, i el que es fa és, pues, si n'hi ha un jugador que domina molt, pues, juga uno, ell i un company contra tres, en col·loquen tres. Per tant, la parella sempre anirà de roig, això és també una cosa que és sempre de Xina. La parella contra un trio mai anirà de blau, el trio sempre anirà de blau perquè suposa que és el més dèbil o el favorit està en l'equip contrari. Donc, no hi ha equip de pilota, hi ha, el jugador està únic, és un jugador que està associat a un poble i parlem de nom, mai diuem el cognom de, del jugador, és Héctor de la Guarda, és una tradició també això? Bueno, el tema professional de jugadors, jo sóc Héctor de la Guarda perquè jo no m'ha posat mai, normalment en la pilota sempre tens com un pseudònim, no? El nom de la família, l'apellido, el cognom... jo, de fet, sempre m'ha cridat Héctor, clar, però Héctor és el meu nom, Héctor poden haver-ne molts. Per tant, la manera de distingir és Héctor de la UAR. És per saber quan, si per si juga alguna volta. De fet, n'hi ha un altre Héctor jugant, que es diu Héctor II, i a mi no m'ha agradat mai tampoc el tema de segon, sempre s'ha buscat, pues, en famílies, tens a Sara Sol segon. És el fill, com junior. Són els germans o els fills. És una nissaga de la família, val? És el nom familiar, però com jo mai m'he posat el nom, mon pare quan jugava a nivell aficionat era Nadalet, son pare era Nadal, és Nadalet, pues, jo haguera pogut posar-me Nadalet segon, però no es va donar el moment i no tampoc, no sé, em vaig quedar com a Héctor i ara, pues, per una manera de distingir o donar un toc especial per el meu poble, és Héctor de la UAR. Com està organitzat? Hi ha una federació, hi ha organitzacions? Comenta-me un poquet com s'organitza el campionat i aquest casament de jugadors. Sí, pues, a nivell professional, bé, la Federació de Pilota alberga tot el món de la pilota. Totes les modalitats, les escoles, el món professional, val? Nosaltres pertanyem a una fundació de pilota, el món professional, que s'ha fet, de fet, fa un any, val? Anteriorment, començant pel principi, els jugadors de pilota professionals eren totalment independents. Cada un era amo de si mateixa, decidia on jugava, els trinqueters li donaven les partides, si estava bé per jugar entrava en els campionats, si no, no entrava, però tenia una marxa i ell sols s'autogestionava. Val? Després, fa 12 anys va entrar Valnet, que va revolucionar el món professional, l'empresa Valnet, que va buscar professionalitzar el món de la pilota d'una manera més seria, protegir el jugador i que fora tot més centralitzat. Es va aconseguir, el que passa és que va coincidir en una crisi molt forta, val? L'empresa va estar aguantant de fet 12 anys, però va coincidir en un període que era difícil subsistir, va desaparèixer la tele, la repercussió cada volta era menor, entonces cada volta tenia menys ingressos i costava autosostindre's. L'empresa Valnet et posava el preparador físic, tenies una nòmina segura tots els mesos, cotitzava la Seguretat Social, era modernitzar i protegir la figura del deportista. Al vindre la crisi, Valnet acaba i ara, de fet, portem un any en una fundació, la Fundació de Pilota, que és una fundació pública, els jugadors pertanyem a aquesta fundació i és la que s'encarrega de gestionar els campionats, les partides, els entrenaments, la preparació física, val? Te la deixa també un poc lliure en l'aspecte que pugues preparar-te pel teu compte, però el tema de l'agenda, dels campionats i tot, està lligat totalment a ells, els drets d'imatge els tenen ells i així és com funcionem actualment. Quants jugadors inscrits a la federació avui? Jugadors professionals. Jugadors que practiquen la pilota, des de les escoles fins al nivell adult, hi ha mils i mils.
participant en jocs escolars, participant en competicions d'aficionats. Avui en dia, la veritat és que la pilota té una repercussió a nivell aficionat molt important. A nivell professional no som tants, a nivell professional som molt menys. En contracte pues, estarem sobre els 20 i algo en la modalitat d'escala i corda i altres tants en la modalitat de raspall, que són les úniques que tenen jugadors professionals. Però gent que practica, era exactament, no ho sé, però si preguntaves a la federació et sorprendries perquè llicències de nivell aficionat n'hi han moltíssimes, igual que de nivell escolar. Es practica molt. Donc hi ha un campionat, uns campionats. Com passa la cosa? Sí, bueno, nosaltres durant l'any n'hi ha dos campionats molt importants, val? Que són la Lliga i la Copa. La Copa està disputant-se ara encara. I són els campionats, com si digués, per excel·lència. Són els més importants, els que més repercussió tenen a nivell econòmic, social, i clar, tots ens preparem per a disputar-los. Hi ha un comitè que decidís de tots els jugadors professionals en el moment antes de començar la Lliga i la Copa qui són els que estan en millors condicions de jugar-los, i d'ahir es fan els equips. I els campionats els jugues sempre en el mateix company o en el mateix equip. Però durant l'any tenim diferents campionats a nivell autonòmic, vas per cada zona té els seus campionats, i en aquests campionats jugues cada volta en un company. Val? Si el campionat dura un mes, si un mes jugues en aquest company i després canvies de companys. Vull dir, no pertanys a un equip. L'equip només es centra en la competició que estigues jugant actual. I després, durant l'any, a banda dels campionats, tenim moltes partides que és en la pilota, diguem, del dia a dia. Tots els trinquets tenen un dia a la setmana que fan la seva partida i quan no hi ha campionat tenen la seva partida professional. És el seu negoci i per tant, aquesta partida avui jugues en un company i demà jugues en València i jugues en contra d'ell. Vull dir, s'arregla sempre, com bé t'ha dit antes, per a igualar-lo al màxim i poder que la gent es jugui els diners i que aposti, que és de fet és el que es busca en aquest tipus d'igualtat. Hi ha altres països on hi ha una competició o... Sí, competicions internacionals, es canvis amb, no sé, bascos o es queda al País Valencià? No, com bé t'he dit abans, les modalitats autòctones que tenim nosaltres són aquestes 5, val? Escala i corda, llargues, frontó, etc. Però a nivell mundial, n'hi ha una competició, n'hi ha mundial i n'hi ha europeu. De fet, jo he disputat mundial, dos europeus i un mundial en la selecció. Som la selecció valenciana, val? Però anem a representar, quan vas internacionalment, pues és Espanya, no pots anar com a selecció valenciana. I en Europa, de fet, es juga en França, Itàlia, Holanda, Bèlgica, Regne Unit. Les 5 nacions participen i després en Sud-amèrica tenim Argentina, Colòmbia, Equador... Vàries seleccions, val? Que es fan a nivell, es fan mundials i es fan europeus. Es juga a la modalitat de llargues, com bé t'he dit abans, és la modalitat més antiga, està expandida per tot el món, per tant, en tot el món es sap jugar a llargues. És molt curiós perquè vas i dius, mira, si també és que saben jugar a la mateixa modalitat que nosaltres. I després es va fer una modalitat que es diu joc internacional per a que tots pogueren competir en les mateixes condicions, a una modalitat que és tipus com si fossin les llargues, però un poc adaptar a la situació. I de fet, enguany penso que se'n van a Holanda, el campionat d'Europa és en Holanda. Ara és estiu, en agost, van a Holanda a disputar-lo. La selecció valenciana actualment és la campiona del món. L'any passat es va disputar en Colòmbia i van quedar campions del món després de molt de temps. Són els actuals campions del món. És a dir, que hi ha una federació internacional que s'ocupa d'això? Sí, hi ha una federació, com bé dius, que s'ocupa de les competicions internacionals. Cada un any hi ha mundial, un altre any hi ha europeu. Un any hi ha mundial, cada dos anys hi ha un mundial i cada dos anys hi ha europeu. I quan s'arrimen les fetges, pues, l'estat o la zona que vulgui albergar la competició, pues, s'oferís, presta el seu projecte i la que més es considere
que fa més mèrits o pensen que serà millor per a la competició, pues al final es decideix entre tot per votació i és en el lloc on es fa. El tema de normes, de normativa, tot això, pues es reuneixen, hi ha reunions abans de la competició per a poder albergar la competició. Quants jugadors professionals al classement, al total, saps? Sí, com bé t'ha dit, en la fundació, actualment en nòmina estarem sobre 20 i algo jugadors professionals. Després n'hi ha uns quants jugadors que estan semiprofessionals, val? Que cobren per jugar però no estan en contracte. L'objectiu d'ells sempre és aspirar a entrar. L'explicació que té és perquè avui en dia la situació que n'hi ha econòmica és la que n'hi ha i tampoc no poden expandir-se més en el tema de contractes. Si tot va bé, pues pareix que s'està apostant molt per la pilota i n'hi ha moltes empreses fortes que estan darrere respaldant a través de la fundació i ara pues, tenim la sort que la televisió autonòmica ha entrat a transmitir i ha apostat molt per la pilota i creguem que això tindrà una repercussió molt important i en bé de la pilota en breu, en poc de temps. I podrà haver, pues, millorarà l'estat econòmic dels jugadors i pense que es podrà contractar amb molts més jugadors que avui en dia la seva situació és prou més inestable de la que voldríem, la veritat. Però això, sobre 20 i algo en nòmina en escala de corda i altres tants o un peliu menys en la modalitat de raspall, que són les dues que t'ha dit que tenen jugadors professionals. Avui es porta bé la pilota, ja, la jovenut s'interessa, al poble hi ha tots els joves, xiquets com xiquetes, juguen a la pilota, és un èxit, no, avui? Sí, jo crec que sí, la veritat és que s'ha fet una promoció durant molts anys, jo he participat en un projecte molt bonic que ja fa uns quants anys que està fent-se, que es diu Pilota a l'escola, no? Tracta d'anar als col·legis de tota la comunitat valenciana, val? Va un jugador i un tècnic i passen un matí en els xiquets explicant tot el tipus de modalitats, es dona a conèixer el curs de primària en quart de primària, val? Ja fa molts anys, entonces, per tant, d'ací 10 anys tot el món haurà passat per el curs de pilota a l'escola. No n'hi haurà ningú que no sàpiga el que és la pilota. Una cosa és que la practique o no la practique, però quan la vegin per la tele no serà això què és. Sabran que van anar unes persones en el col·legi quan ells eren jovenets i es van explicar el que era. I això és una labor superimportant i que avui en dia pues, pensa que ja comença a vores. No? N'hi ha molts xiques que la practiquen en escoles i la veritat és que pensa que la pilota està en auge. No? A partir d'ara anem en nivell ascendent i per el bé de tot espere que el tema de la tele ajuda molt i faig arribar a les cases pues, lo que teníem fa uns anys, que jo m'ha passat gent major de dir-me antes vos veiem per la tele, teníem molt de gust de veure la partida el diumenge, estàvem acostumbrats a això i ara no sabem res de pilota i realment hem estat 5 o 6 anys a fosques que fem molt de mal a la pilota perquè la pilota ha continuat però no s'ha vist. O anaves al trinquet o no ves pilota, o anaves al carrer o no ves pilota. Per tant, en la tele, ara jo penso que va ser una finestra molt important per a poder expandir la pilota. Penses que com podem promoure encara més? Clar que avui apunt per retransmissió de partides, què podem imaginar per millorar encara la pilota ací al País Valencià i, per què no, l'obrir a altres regions d'Espanya? O al món? Sí, per supost. Idees n'hi ha que aportar-ne sempre de noves. No? La pilota valenciana és un esport tradicional que ha estat molts anys pues, tancat a les tradicions i pareixia que obrir-se al modern anava a ser un error i avui en dia o et modernises o mors. No? De fet, fa uns anys les dones no anaven al trinquet, pareixia que només podien anar els homes. Avui en dia, gràcies a Déu, igual que participar com a pilotaris, tenim jugadores de competició femenina, exactament igual que masculina,
I la dona, per supost, entra al trinquet, vull dir, és el fa falta que entren les dones, fa falta que entren els xiquets, fa falta que es modernitze i s'obriga les fronteres, com bé tu dius. Pareix que això està fent-se, està apostant-se per això, i jo crec que d'ací uns anys la pilota pegarà un canvi molt bo i tindrem una pilota moderna, que és el que tots volem. Jugadors professionals vol dir riscos de dopatge, que hi ha controls sobre el tema? Realment, en la pilota valenciana tenim, es diu, un esport de cavallers, no? I jugant, si pega la pilota a dos bots, no n'hi ha un jutge que diga és mal, no, el mateix jugador és el que diu mal, val? És un esport molt senyorial, que es diu molt noble. Entonces, en l'aspecte que tu dius de dopatge i tal, som gent molt sana. No s'ha donat mai el cas, encara que tenim l'empresa o la fundació actualment està damunt de nosaltres i ens fa els controls analítiques i corresponents i estats els xequejos anuals. Però realment el tema del dopatge està un poc apartat, perquè creguem que confiem en la bona voluntat de tots i no... I és a dir, que és una afició i és un... Som esportistes, la veritat, en aquest aspecte, molt sants. Una carrera de jugador comença a 17-18 anys, m'imagino, i s'acaba a quin any, a quina edat acabem un jugador professional? També depèn de les lesions, cada un, això és com tots els esports. Si tens mala sort, pots acabar en 30 anys, vull dir, és depèn de la sort que tingues en l'aspecte de les lesions. Però, per regla general, n'hi ha jugadors que també depèn de lo castigats que estiguen, però sobre els 40, n'hi ha que acaben en 38, 42... El marge d'edat està sobre 38, 42, solen acabar tots. N'hi ha casos especials que s'ha conegut de més de 42, 45, 46, i han estat rendint, clar, potser posant els partits en més company o el que siga, però jugant partits de primer nivell, fins a edats ben avançades. No pateixeu, hi ha esports que després de la teva carrera tu pots patir, com el rugby amb l'esquena, que són esports superfísics. No teniu problemes d'artrosis amb les mans o problemes com això? Sí, la veritat és que com tots els esports, sempre quan acabes, quan no tens una cosa, tens una altra, no? El tema de la pilota és un esport molt... molt físic, molt de moviments molt bruscos, molt d'esprint, molt de colp, és molt agressiu per al cos. Aleshores tu estàs... Genolls, peus, com el tenis, que tot el pes es posa amb el peu. Per les mans, podem imaginar, perquè avui hi ha noves matèries, podríem imaginar un guant que protegeix la mà més. Són cosetes que podríem venir amb el futur per modernitzar i cuidar els nostres jugadors, saps? L'objectiu no és de fer mal. Sí, de fet, ja que ho has dit, ho comenta, l'Institut de Biomecànica del Politécnic de València va intentar fer un guant però no tindre que arreglar-se les mans, perquè no t'ho ha comentat, cada un s'arregla d'una manera a la mà. Depèn de com colpeges tu la pilota, on et fa més mal, on es roda tu la pilota, cada un té una adaptació del material totalment diferent, és artesanal, i depèn de la posició on jugues, res, mig o punter, portes unes coses a les mans. Això és un aspecte supercuriós de la pilota. L'Institut de Biomecànica va intentar fer un guant en un estudi i de fet no vaig servir la jugada per el que estic dient, perquè clar, a mi tu colpeges d'una manera i el que tu posen al guant o les proteccions en un lloc a mi no em van bé. Entonces pensa que és un tema molt difícil d'acertar i que seria, bueno, un avantatge tremendo ja no per a competir, del tema d'entrenaments, perquè per arreglar-me les mans a mi em costa una hora i mitja. Una hora i mitja arreglar-me les mans. Quan vinc a entrenar, una hora i mitja arreglar-me les mans em fastidia. Quan vaig a competir no tinc més remei, però vindré d'arreglar-me i tinc que estar una hora i mitja antes d'arreglar-me les mans per entrenar també, doncs és un poc engorrós. Quan veus, com veus la pilota en 10 anys amb l'interès que puja? Tu tens una idea del futur de la pilota?
Sí, la veritat és que també a lo millor influeix un poc la il·lusió que tinga jo, no? De veure la pilota en el lloc on es mereix, en la repercussió. No hem tingut mai una situació com l'actual de suport, no? D'institucions públiques, a nivell d'institucions públiques està apostant-se al màxim per la pilota, i després n'hi ha empreses privades que estan apostant també, i gràcies a la fundació que s'ha creat ara, pues pareix que se li va donar un altre aire a la pilota, i un altre impuls i una altra repercussió. Jo m'agradaria que d'ací 10 anys pues, sigueu pues, l'esport del nostre esport, de la nostra zona, que aparega en tots els mitjos, que els jugadors de pilota estiguin reconeguts com el que es mereixen, com la faena que fan, i que puguen viure dignament d'aquest esport tan bonic que tenim i que no es pot deixar perdre per res del món. Podríem imaginar una festa de la pilota cada any en València, com un saló, com una manifestació, amb jocs, però tot al costat, les sí, empreses que se'n piquen, i fer descobrir portes obertes, com podem dir. De fet, es fa, això es fa ja. Es fa pel tema que t'he dit abans. Es celebra tots els anys en València el Dia de la Pilota, que es diu. El Dia de Pilota trobo que és el 14 de juny, i es celebra per el tema de... es va prohibir el joc de pilota en el carrer. Pues durant no sé quants anys, va ser molts anys. En el moment que es va alçar la prohibició, des d'aquest dia es celebra el Dia de la Pilota, i es celebra en la plaça de l'Ajuntament de València, es fa una partida o diverses partides, i n'hi ha tot el dia pues, una sèrie d'events relacionats amb la pilota. Es munten diverses paradetes on es veuen els materials, n'hi ha diferents partides de xiquets, de dones, d'esport adaptat, de tota classe de pilota. És un dia pues, especial, que és molt bonic. I tu com et veus en 10 anys? Somniem. Sí. Ja, tenim dret de somniar, doncs quin objectiu tens, t'has posat? Bé, jo actualment pues, tinc 31 anys, duc com a professional 10 anys, val? Com a professional, i clar, he agarrat un període de la pilota pues, un poc trist perquè hem coincidit en una crisi molt forta i per supost, afectat al món de la pilota. M'han contat els companys el que havia abans, que estàvem molt bé econòmicament, després han passat nosaltres per una fase que la gent ha deixat d'anar als trinquets, s'ha perdut un poc, no? I ha coincidit també en el tema de la tele. Pareix que ara s'ha tocat a fondo i va a poder-se ressorgir cap amunt i posar la pilota en el lloc on es mereix. I d'ací 10 anys, l'única llàstima que tinc d'ací 10 anys és que probablement com a professional ja no estaré, però dins del món de la pilota t'assegure que d'una manera o altra estaré lligat. És impossible pensar en mi, en la figura d'Héctor com a persona, ja no com a jugador, i no relacionar-la amb la pilota. És una cosa, si parles amb la meva família, parles amb els meus amics, vull dir-te, jo soc pilota, jo soc part d'això que estic contant. Coach, professor, hi haurà sempre una manera de transmetre la teva passió. Correcte. Professionalment, això saps que és la carrera d'un deportista s'acaba i a nivell econòmic no guanyes suficients diners per al dia de demà no poder estar en casa sense fer res. Tens que formar-te com a persona, com a professional, i buscar una eixida laboral en el dia de demà. Jo em vaig formar com a mestre d'educació física i, per tant, si tinc l'oportunitat, tot el que m'ha donat la pilota espero poder-li tornar encara que siga en un altre àmbit. Donc, ici, nous sommes à un trinquet de Mourla, qui est un trinquet que nous avons beaucoup d'années ici. Tu sais comment l'hem fait? Pense que en 2003, le trinquet tindrà sobre 17-18 ans, pot ser que tinga. Et quant trinquets com això tenim à la Marina Alta? Trinquets en tenim molts, i d'última generació de 10 anys cap a 6 se n'han construït molts i molt bonics. Instal·lacions en Xàbia, en Dènia, instal·lacions noves, precioses per a practicar la pilota, Murla, Orba, tenim moltíssims trinquets. I després altres antics, com el d'Ondara, s'han reformat i s'han... O Benissa, correcte. Esports ja són trinquets d'altres dècades, però penso que tenim, per tema instal·lacions, la Marina Alta,
que raro és el poble que no té un trinquet. No és un problema això, és, tenim totes les estacions que necessitem per fer perdurar el joc. Correcte, i de fet tots els pobles tenen la seva escola de pilota i porta un funcionament del trinquet gràcies a xiquets, que és el futur de tot això que estem dient. El camí està en prou bon estat, crec. Sí, sí, jo crec que, com bé t'ha dit, en qüestió de 10 anys que parlàvem, tot el que sembra ara en un futur hi serà. I si s'apoya i n'hi ha els mitjos que toca, pense que serà una situació idònia per a posar la pilota en el seu lloc. Què podries dir a un nen, a un xiquet que arriba que de fora del País Valencià, que no coneix res de la pilota, què podries li dir per li donar gana a la pilota? Bé, de fet, tu podries opinar això que vaig a dir. Una persona que entra un trinquet i veu una partida d'escala i corda, pensa que s'enganxa. Això és com... és una droga que entres així dins i una volta la toques, repetixes, ja com a espectador o com a practicant. En el moment que jugues a pilota et dones compte que té algo diferent. No? Ja, el tipus, ja és això per un costat el joc i després el món de la pilota, els valors que transmitis la pilota són els valors on m'he educat jo. Transmitis els valors que avui en dia la societat en molts aspectes de la societat es tiren de menys, no? I pense que un xiquet avui que es crie dins dels valors de la pilota, el dia de demà serà una gran persona. M'han dit que havia... s'ha perdut un poquet, però havia molts de diners amb els apostes, que fa temps la gent posava diners. Pots parlar un poquet d'aquesta tradició? El tema d'apostes és una cosa que llama molt l'atenció, sobretot a la gent que no està mai en un trinquet, perquè veure una persona per ahir pegant crits, a roig, a blaus, a 10, a 5, és una cosa que llama molt l'atenció. Fa uns anys, quan la construcció estava en el boom, en la taronja, en la zona es guanyaven molts diners, doncs hi havia molta gent que tenia molts diners, entonces venien al trinquet i es jugaven quantitats de diners, però astronòmiques. És que et sorprendries arribar una persona al trinquet quan parlant de pessetes i jugava 2 milions de pessetes en una vesprà. I si guanyaves et dia, pues, mig milió de pessetes tens, estem parlant quan el valor de la moneda no és l'actual. Per això et dic que s'han viscut uns anys molt bons per al jugador, que realment el jugador per a la pilota en si, com a deport, no era bo, val? Perquè no es podia observar un esport com s'observa avui en dia, però en el tema de diners es mereixaven unes quantitats de diners pues, molt importants. Avui en dia està intentant-se quedar al marge un poc el tema de la travessa, de l'aposta, però avui en dia continua. Tu vas al trinquet, pots jugar 350 euros, 100 euros, i de fet n'hi ha dies que s'enredarà un poquet el panorama i es juguen diners. Però el futur de la pilota pensa que no està ahí. Així com antes estava tot centrat en l'aposta, avui en dia crec que es busca més buscar el tema de l'esport, dignificar la figura del jugador i que la persona que entra a un trinquet vegi un espectacle i que no es centre únicament en l'aposta, que és el que passava abans. Abans, o sigui, que no es jugaven els diners, pareixia que la partida no marxava, perquè el jugador no tenia la propina adequada i era de lo que realment vivia el jugador, no vivia del jornal, sinó de les propines. Per tant, tenia que estar esperant a tindre sempre aquest incentiu i aquesta persona que se jugava per a poder tindre els ingressos i continuar en això. Per això, pense que la pilota va canviant per a bé. Al nivell del campionat, som en juny 2018. Quan comença la campionat, quan s'acaba i parlem d'enguany, per a tu, com passa la cosa? Pues, com bé dius, anualment n'hi ha dos campionats molt importants, val? Que són la Lliga, que comença en gener i acaba a finals de març o inclús algun any principis d'abril, pot ser que hagi acabat. Després ve la Copa, que és la segona competició oficial més forta de l'any, que comença en finals de maig-juny i acaba a finals de juliol. I a final d'any tenim el trofeu individual. El trofeu individual juguen més els jugadors que són el rest, la posició de rere.
les tres competicions són les competicions oficials anuals. I després, durant l'any, pues, tenim diferents campionats, uns de major repercussió i altres de menor, que depèn pues, també de la repercussió econòmica que tinguin, no? Quan més diners n'hi ha en joc de premi, més important és el trofeu, més repercussió té l'empresa que està darrere de cada trofeu i té una durada pues, més llarga. N'hi ha trofeus des de dos semifinals i una final, fins a trofeus de sis equips, de vuit equips, val? Però que la durada és menor. Són un símil en el tennis, pues, serien Masters 1000, ATP 500 i 2,5, depenent de la repercussió econòmica i el suport que tingui darrere. Vols dir que tu jugues cada setmana, tu tens una competició, un match oficial? Sí, això és bona pregunta. Durant l'any, com bé t'he dit, estan els trofeus, però a banda, quan no n'hi ha trofeus, tots els trinquers volen tindre la seva partida setmanal. Entonces ara, per exemple, està jugant-se la Copa. Com a trofeu només està la Copa de Diputació de València. Però jo demà jugo en Pedreguer i no jugo Copa. És una partida del dia a dia normal, perquè Pedreguer no té demà competició, però vol tindre la seva partida professional. Entonces a mi demà la Fundació m'envia allí, i està una partida igualada de professionals, en què una volta s'ha acabat la partida, únicament es centra en eixe dia, s'ha acabat. El dimarts comença un trofeu en Massamagrell, que és de curta durada, són dos semifinals i una final, i enguany tinc la sort de poder-lo disputar i jugué dimarts que ve en Massamagrell la primera semifinal. Si guanyé, jugaré dins de dues setmanes, perquè l'altra semifinal serà l'altre dimarts, entonces, d'ací dos dimarts, serà altra volta la final. I durant la setmana pues, sol jugar dos o inclús alguna setmana tres partides setmanals. Que hi ha, en què combines trofeus i partides del dia a dia, com bé t'ha dit. Quina plaça tens al classement avui? A dia d'avui el rànquing estaré sobre el 7, el 6, ocupa més o menys aquesta zona. Estic ocupant aquesta zona, però gràcies a Déu, avui en dia em trobo en un nivell de joc molt bo i estic competint en les màximes figures de la pilota i donant un rendiment que pense que és la millor temporada o el millor estat des de que jugo a pilota, el millor moment meu de forma, tal volta sigui encara. T'has ficat un objectiu? Tu vols entrar al top 3? Ojalà, no? Ojalà. Això és algo que a qui no li agradaria, però bueno, no m'agrada funcionar així, no la meva filosofia de... com a jugador, m'agrada, jo entreno al màxim, em dedico en cos i ànima a el que més m'agrada i disfruto de cada dia, de cada dia de cada entrenament, intento treure tot el positiu de cada dia i després de cada partida, pues, per tant, ja sigui a partir del dia com a campionat, intento buscar-me la motivació personal per a disfrutar i fer disfrutar i créixer cada dia com a jugador. I els resultats, com tu dius, el número 3 o 4 al final, són números i les coses venen a soles quan et centres en l'altre. I de veres ho dic, que és una manera, em va molt bé i sóc feliç així. Tu estàs seguit? Tu tens un preparador físic, un coach? Sí, abans en Valnet teníem un preparador que el teníem tots, però ara en la Fundació pues, cada un la preparació física se la busca per particular. Jo estic en un xic que bueno, a banda, és d'ací de Murla, és amic meu a banda del meu coach i estic molt content en ell. Porto la preparació de fa 4 anys, 4 o 5 anys, i hem passat per moltes coses, hem passat per lesions, hem passat per moments molt delicats a nivell personal i ell se ho sent és Juan Sal i ell se ho sent avui és els èxits igual que si foren d'ell, no? Els èxits igual que fracassos i hem arribat a un punt de complicitat molt important i en el que creixem junts en el dia a dia. Practiques altres activitats físiques o altres esports o 100% pilota? M'agrada molt el futbol. El futbol m'ha agradat sempre molt i m'ha agradat practicar el pues, futbol sala, però ja fa uns anys que no per el tema de les lesions. Em fa pànic. He patit alguna prou lesions musculars per desgràcia en les cames i encara que m'agrada molt, intente no. De fet, no jugo a futbol. M'agrada més
esports menys agressius, no? Pues a lo millor vaig a jugar a pàdel o m'agrada anar a jugar a frontenis. Sobretot esports que estiguin prou relacionats en el patró motor de la pilota, no? I després, per supost, m'agrada molt agarrar la bicicleta i en els companys. De fet, en el grup d'amics mos agrada molt, pues, el diumenge de matí a lo millor agarrar la bici i anar-me a pegar una volta, l'esmorzareta, i sóc feliç, no? És el meu dia lliure, faig esport en el meu dia lliure i damunt em divertís i estic amb els meus amics. Tu vius la vida que tu has criat. Tinc molta sort en aquest aspecte, no? Tots no poden dir-ho i em considero una persona superafortunada. Encara que la situació econòmica aquests anys ha sigut un poc precària en el món de la pilota per la situació de crisi que ha hagut a nivell nacional, però penso que poder dir faig el que vull, que em paguen per lo que m'agrada fer, i pues, trobo que és una passada. Ojalà durarà sempre. Això té el problema que caduca, no? Arriba un moment que com a jugador pues, ja no pots continuar, però començarà una altra etapa, estaràs lligat a la pilota d'una altra manera, però els anys que jugues a pilota i que pugues dedicar-te a això et dona una qualitat de vida i et sents realitzat com a persona d'una manera espectacular. Vols afegir una cosa? Bueno, no sé, que m'agrada... Un missatge als teus amics del joc. Estic content d'estar fent aquesta entrevista per una persona que no, pràcticament no sap res de pilota, s'ha interessat per la pilota i espero que a partir d'ara, després de la partida que va veure i de les parauletes que hem tingut avui, pues que s'aficioni un poquet més i si podem expandir un poquet més i fer i tornar-li a la pilota tot el que em dona, pues em sent afortunat de fer-ho. Moltes gràcies, Héctor. Gràcies a tu. Adéu. Adéu.